Benvingudes i benvinguts a La clau de la nostra història, programa 169. Si us dic La vida és sueño, o L'alcalde de Zalamea, segurament molts de vosaltres les identificareu com a obres de Calderón de la Barca. Qui va ser Calderón de la Barca? Va néixer l'any 1600, va ser un autor dramàtic de la literatura espanyola enquadrat dins el que s'anomena segle d'or espanyol, concretament el barroc. La primera etapa de la seva vida va coincidir amb la darrera part del regnat de Felip III. L'imparable ascens, per això, de Pedro Calderón de la Barca es produeix amb l'arribada al tron el 1621 de Felip IV i l'ascens del comte duc d'Olivares. Precisament de la mà d'Olivares, Calderón entra a Palau per produir les seves primeres obres cortesanes i dirigir les representacions teatrals. Els serveis al rei li són recompensats el 1636, quan rep de Felip IV l'hàbit de Caballero de la Orden de Santiago. Va escriure una gran quantitat d'obres, comèdies cortesanes com Amor, Honor i Poder, drames com El sitio de Breda, obres importants com L'alcalde de Zalamea, on reflecteix el debat entre l'individu i el poder, i segurament la seva obra més important, La vida es sueño, un drama sobre la llibertat de l'home i els límits imposats per l'ètica social i la raó d'estat. Calderón va morir el 1681, va ser enterrat amb tots els honors i, d'acord amb el que va deixar escrit en el seu testament, descubierto por si mereciese satisfacer en parte las públicas vanidades de mi mal gastada vida. A la clau de la nostra història d'avui parlarem de Pedro Calderón de la Barca i també de Felip Ramón Caldés, membre del braç militar, insaculat l'any 1611 i triat oïdor i diputat militar per la Diputació del General, i també governador de Catalunya. I per fer-ho ens acompanya el senyor Pere Coll, benvingut, gràcies per ser a la clau. El senyor Pere Coll és metge, autor de dos llibres publicats el 2019, Les identitats catalanes de Cervantes, Cervera o Servent, i aquest, Calderón o la dramatúrgia catalana al servei de la monarquia. Ha acabat també un altre llibre sobre el rector de Vallfogona i està escrivint un llibre sobre la novel·la picaresca. Aquests quatre llibres diu que oferiran una visió de conjunt de la importància literària dels 600 a Catalunya. I com sempre amb nosaltres, en Víctor Cucurull, el nostre assessor històric i director de la Fundació Societat i Cultura. Hem fet una entradeta, una introducció de qui era Pedro Calderón de la Barca, però hem citat que també parlarem d'un tal Caldés. Un tal Ramón Caldés, Ferran i de Vilafranca, sembla que era el seu nom, i ho farem perquè hi ha dubtes i sospites, o podríem dir-ne indicis, de que aquest nom, Pedro Calderón de la Barca, seria el nom artístic, per dir-ho d'alguna manera, i que darrere d'aquest nom, com passa, no és pas una cosa estranya, passa amb Shakespeare, passa amb tants altres personatges, que darrere d'aquest nom hi hauria algú molt important, sobretot pel seu paper polític, diguem-ne. Evidentment, com a dramaturg tenim els textos, que són extraordinaris, però aquí el que es tractaria avui d'esbrinar és si és tan clar que aquest Calderón de la Barca era aquest soldat, que no era gairebé ningú, que s'anava arrossegant per les diferents guerres, no? Està a Flandes, està a Itàlia, a les guerres d'Itàlia, està a Catalunya a l'època de la revolta dels catalans, que vam fer un programa precisament sobre aquest tema fa molt poc, però que ens el donen, diguéssim, com a un soldat que anava, doncs, amb les tropes amunt i avall. Però no és exactament això el que, gràcies als treballs d'en Pere Coll, podem començar a posar en solfa. I la primera pregunta obligada és qui era, doncs, aquest Ramón Caldés i per què creieu que se'l pot identificar amb Calderón de la Barca? Bueno, Ramón Caldés és el baró de Pierola, fill del baró de Segur, i va exercir des de molt jove ja càrrecs molt importants a la Diputació, a la Generalitat de Catalunya. Va ser oïdor,
Oïdor era un dels 6 membres que governaven Catalunya, em sembla que és del 1620 al 1623. Quan va deixar aquesta plaça va ser un dels membres més importants del braç militar, va ser encarregat del tema de galeres, de moltes, moltes activitats. Va ser ambaixador a Madrid davant de Felip III el 1616. Curiosament, l'ambaixada que van enviar a Catalunya, hi havia en Ramon Caldés com l'home militar, i amb ella van deixar arribar a Madrid i visitar el rei. En canvi, els altres dos els van retenir a Aragó, no va arribar ni a Madrid, i no els van deixar passar. Ja és un d'això que dius, per què aquest tracte preferencial? Bé, això evidentment no vol dir res, però aquest tracte era preferencial perquè el rei, Felip III, en aquella època encara, dic jo, tenia ganes de conèixer a una persona que ja havia començat a destacar com a dramaturg. Penseu que el 1613 ja ha escrit una obra, i això ens fa pensar. A veure, Calderón de la Barca neix el 1600. Si el 1613 té escrit una obra, vol dir que va escriure amb 13 anys. Que estrany, exacte. Llavors, el 1618-19 ja té com 4 o 5 èxits importantíssims. Una persona de 18 anys seria en Calderón. No és així amb en Ramon Caldés, perquè en Ramon Caldés és nascut el 85, més o menys. 86, potser. Exacte, perquè ara no recordo la data. Vull dir, per tant, ja era un home de 20 i pico anys fets. Per la sospita de que Ramon Caldés era el veritable escriptor i que en Calderón de la Barca seria el seu pseudònim, primer vaig trobar un llibre que és d'un altre escriptor, que es diu Alonso Castillo Solozano, que refereix als dramaturgs d'aquella època i a tots els diu pel seu nom, menys amb en Calderón de la Barca, que li diu Caldés. Jo vaig dir, potser serà un error d'impremta, coses d'aquestes. Però llavors, mentre escrivia l'altre llibre d'en Cervantes, vaig trobar que la biblioteca més important de tota Espanya d'història era la d'en Ramon Caldés. Aquesta biblioteca estava a Barcelona. Barcelona. Sabem exactament els llibres que té, perquè Ramon Caldés va arribar a ser governador de Catalunya i li van incautar les obres i van fer un extracte d'això. Lo curiós de la biblioteca d'ell és que moltes obres, vull dir, hi ha una certa relació entre la seva biblioteca i les obres d'en Calderón. Això potser és una mica difícil d'explicar, però, per exemple, ell va escriure la Vida de Sueño, no? I ja té llibres sobre aquest tema, fins i tot de Grècia, coses d'aquestes. Llavors, està molt interessat per la història. Penseu que la majoria dels seus llibres, dels dramaturgs, passen a temps històrics, és a dir, a Roma, a Grècia, a Hebreus, per exemple, La vida sueño, en teoria passa a Polònia, vull dir que sempre fa servir temes històrics. El que passa és que ell no és un historiador que vulgui, ell crea l'ambient i llavors el que li interessa és la relació, sobretot, de poder. El poder, la filosofia. Però això tu ho relaciones precisament amb el contingut de la biblioteca de Caldés. Sí. És a dir, ell té molts llibres d'història. Exacte, molts, moltíssims. És un apassionat. Per tant, per exemple, l'altra cosa que grinyolaria, diguem-ne, de la biografia de Calderón, l'oficial, seria que un nano tan jove molt difícilment podria tenir la perspectiva, la profunditat de camp que demostren les seves obres, fins i tot aquestes primeres, diguem-ne, que més aviat respondrien a una persona molt qualificada, molt a la paix, que podríem dir, no?, amb temes polítics, temes militars i temes històrics. Evidentment, perquè no ens consta que Calderón de la Barca tingui accés a cap biblioteca fins a molt gran, perquè la història oficial ens el fa soldat ras, és a dir, ni tan sols que s'arrossega per Itàlia i Flandes, cosa que és bastant contradictòria, perquè, per exemple, l'any 36 o 37 el fan director del teatre del Prado, i ell està a Flandes, i és un soldat ras. Vull dir, que hi ha una contradicció, com hem trobat abans, la contradicció dels 13 anys. En canvi, en Ramon Caldés, el nostre, sí, perquè l'any 37 aquest era tresorer, és a dir, tresorer reial. És a dir, en Ramon Caldés ha estat afavorit sempre pel rei. Per tant, l'hem d'imaginar un personatge, en aquest cas, per centrar el tema, català, de la noblesa, alta noblesa, molt implicat, diguéssim, amb les institucions catalanes,
però que, curiosament, a partir d'un determinat moment servirà la causa del rei d'Espanya. Correcte, correcte. Pensem que ell, com tots els calders, penseu que el seu pare no, però el seu avi i el seu besavi havien set diputats militars. És a dir, ell no arriba a ser diputat, és oïdor, que és un dels sis que hem dit. Hi ha tres que manen molt, que són els tres diputats, i els tres oïdors que farien com una feina... Però, és a dir, els calders és una família que es mou molt bé amb l'intrínculis aquest de relacions de poder dintre la Generalitat, del braç militar, és a dir, són un dels puntals de la noblesa. Tot i que no són uns grans nobles, sinó que més aviat són de la noblesa mitjana, controlen molt bé tots aquests temes, no? Llavors, ell durant molts anys serveix a la causa de la Generalitat i és una persona molt formada perquè moltes vegades el tenen com a referent. Fins i tot quan hi ha un problema de que sembla que volen separar el Rosselló, la persona encarregada d'evitar això és ell. Enteneu? Això em sembla que és l'any 27. Però a partir del 29, penseu que si és el Calderón de la Barca nostra, ja té molta relació amb la cort, perquè l'any 25, quan, si fos Calderón, l'any 25, quan ell està en Calderón de la Barca a Flandes o a Itàlia, fent de soldat ras, el conde Duque de Olivares li encarrega la rendició de Breda, és a dir, una victòria militar. Com van encarregar, sí. Va encarregar amb el Velázquez, aquell quadre famós, sí. Van encarregar amb en Calderón. Però, esclar, en Calderón tindria uns 25 anys i era un soldat ras. El nostre tindria 30 i pico d'anys i ja és un gran dramaturg, és una persona d'importància política. És a dir, que hi ha una relació estreta. Mirem un altre detall sobre això, perquè crida l'atenció, que és quan editen la tercera part de les comèdies, que és aquesta imatge que podem veure ara, en l'escut, que suposem que és l'escut del Calderón, perquè són les seves obres, no? Apareixen aquí una sèrie de senyals heràldics que són sorprenents, per exemple, les barres catalanes. No? Correcte. Això com s'explica? Bueno, a veure, els calders han estat en contacte amb les més altes jerarquies del país. Penseu que em sembla que és el comte del Rosselló, em sembla que es casa... Nuno Sanz. Correcte. Sí. Nuno Sanz, la història oficial diu que es casa amb un Calderón, amb una Calderón, perdó. Mm. Evidentment, és una Calders, perquè, com veiem allà, aquells dos Calders són els escuts d'armes dels Calders. Sí, els de baix, el quarter de baix de... que es veuen cinc calders, diguéssim. Sí, no ara em referia a l'altre. Sí, perquè els cinc calders és la d'en Calderón de la Barca. És a dir, aquí... Però vaja, si tu et mires aquell cavall, que ja que el poses per referència, que és aquest, precisament, personatge vinculat amb el comte de Rosselló, net de Ramon Berenguer IV, correcte. Aquest personatge porta cinc calders en allà, fixa-t'hi, un al cavall, a dalt, a baix, dos a l'escut d'armes i un altre al darrere, diguem-ne. Sí, bueno, pensa que els calders aquí primer van ser dos, que són també els que passen a Molts Lara, Llavors, el nostre Ramon Calders en tenia tres, amb una sanefa, perquè, clar, els escuts d'armes no van per cognom, sinó per llinatge. Llavors, per diferenciar-se, doncs, per exemple, els calders de Santa Fe portaven un detall, els altres... És a dir, clar, les calderes van canviant, però l'original seria calders amb dos, però llavors va... En tot cas, el que queda molt clar és que ja des del segle XIII, perquè la imatge de dalt, per exemple, aquesta, que són pintures del Saló, jo diria, del Tinell, aquí es veuen els calders, precisament, en la conquesta de Mallorca. Correcte. Per tant, a veure, els calders, originalment, són del poble de Calders, o de Caldes. Ells es venen a la seva primera propietat per financiar un vaixell per anar a la conquesta de Mallorca. I llavors per això ells són barons de Segur, ja no són barons Calders, del Moianès, que això ja passa. Sí. I llavors torna a passar amb en Carles V, un altre calders, el calders de Segur, es ven unes propietats molt importants per també financiar un vaixell per anar a la conquista de Tunis. Aquesta vegada li va sortir malament, perquè Tunis ja sabeu que va ser un fracàs, però el cas de Mallorca no. És a dir, són una gent que estan molt en contacte i que... Això és llegenda, però es diu que el rei li va concedir el d'això de Calders, volent dir que era una gent
que portaven, que col·laboraven a la lluita contra els sarraïns portant diners. Ara seria interessant mirar, per exemple, en aquesta imatge, una referència que hi ha d'un llibre del mateix segle XVII, de l'any 1684, que diu del senyor Calderón de la Barca: nació de padres en nobleza iguales, descendiendo su ilustre baronía por línea recta de las venas reales de Aragón. Això ens el situa ja clarament, a més en un llibre editat a Madrid, sí, que és aquest que veiem ara aquí, que es diu Obelisco fúnebre, piràmide funesto, que és com una mena de gran elogi del personatge i tal, per part d'un tal Gaspar Agustín de Lara, que és el qui recollirà tota una sèrie de coses, per exemple, aquesta altra referència que hi ha aquí, que es veu més grossa, que diu: en el robusto tronco están grabadas las cuatro barras de coral luciente a esfuerzos vivos de lealtad forjadas en la oficina del valor ardiente, armas invictamente delineadas con el pincel de Cataló, que és el fundador de la dinastia reial catalana, valiente, cuando en su sangre el César soberano por el escudo le pasó la mano. És la llegenda de les quatre barres, això, aplicada directament a Calderón de la Barca. Bueno, Calderón de la Barca, els crítics no es posen d'acord, perquè evidentment quan una cosa no és clara, uns diuen que podia descendir de noblesa, però la majoria diuen que és una persona sense cap pedigrí. Sense pedigrí, perquè els pares, el pare i l'avi diuen que eren escrivents, que són escrivents administratius, o altres diuen que és un hidalgo, cosa difícil, perquè Calderón de la Barca, l'alcalde de Zalamea, es fot dels hidalgos i surten en Don Mingo, no sé què, que surt retratat. I en canvi el nostre Ramon Calders sí que és noblesa clara, amb gent que ja hem dit que està ficat a dintre les institucions del país, i ell, això que hem dit, quan deixa les institucions del país, el nomenen tresorer reial. Ell és durant uns anys tresorer reial. I mentre és tresorer reial, el seu germà Josep, que és el que edita les obres, les primeres i la segona, és pavor de, no és l'abat, però és el pavor de la persona que porta els contes, així, del monestir de Sant Cugat del Vallès. El monestir de Sant Cugat del Vallès era el més important de l'estat de Barcelona. El comtat, sí, sí. Sí. Precisament una cosa que hi ha crítics també una mica així, han vist, diuen, com pot ser que el seu germà Josep, que era un altre soldat com ell, li edités les obres? Clar, diu, una persona que no ha fet... En canvi, si és un Josep, que és una persona important de l'àmbit de la cultura, és més, com seria el pavor de Sant Cugat, és més fàcil que li dit. És curiós, no? Es diuen Josep tots dos. Aquí llavors hi ha un intríncolis, perquè ells per mi formen, per exemple, ell té un nebot, que es diu Felip, que mor a la batalla de Lleida, lluitant a favor d'en Felip, en Ramon nostre. El germà Josep seria una barreja dels dos, perquè en José d'en Calderón de la Barca també mor a la batalla de Lleida. És a dir, és una refundació entre el... Clar, aquesta mena de diguem-ne, paral·lelismes es donen en molts casos. Per exemple, l'un estudia en els jesuïtes al Col·legi Imperial de Madrid, l'altre estudia els jesuïtes al Col·legi de Betlem, que és el primer col·legi jesuïta de tota la història de l'Orde. Quines més coses trobem així que ens els identifiquen? Sí, exacte, és que són paral·leles, no? Primer, això que dius del Betlem és molt interessant, perquè a Barcelona, on allà l'església del Betlem, allà hi havia el Col·legi Betlem, que era universitat, fins i tot. És a dir, a Barcelona hi va haver una època, l'època d'en Calderón de la Barca o Ramon Calders, hi havia tres universitats, i totes tres estaven juntes a la Rambla dels Estudis. Primer, venint de baix cap amunt, hi havia els jesuïtes, segona, hi havia la Universitat dels Cordelles, i tercer, hi havia l'Estudi General de... I és a dir, que mentre Barcelona tenia tres universitats, estem parlant del 1600, més o menys, a Madrid no hi havia cap universitat. Anem avançant, perquè com que hi ha moltes coses en aquest tema, hi ha un llibre que s'ha publicat molt recentment a la Universitat de València, que és Cartes, documentos i escritures de don Pedro Calderón de la Barca. Curiosament, en aquest llibre, que recull 589 cartes,
i altres documents que aparentment estan relacionats amb Calderón de la Barca. Com a mínim, el nom de tots els documents estan referenciats a Calderón de la Barca fa, Calderón de la Barca diu, Calderón de la Barca ven, Calderón de la Barca, etc. Però fins a la carta número no sé quantes, no hi ha cap referència a cap Calderón de la Barca que escrigui. Estan parlant d'un Calderón de la Barca, indiscutiblement, que viu a Madrid, que és no sé què, no sé quantos, que té una família, etc. Però, curiosament, hi ha, arribes a un punt, que és el testament de Diego Calderón de la Barca, en el qual, oh, casualitat, tota la parentela d'aquest senyor es diu Leonor Caldera, Felip Caldera, Manuel de Paz i Don Fernando Caldera, etc. O sigui, dius, caram, ostres, doncs per... Que curiós, no?, que precisament en un document així, que és un testament, que és un document important en la vida d'una persona, surtin tantes referències a Caldera, més proper a Calders que no pas Calderón, diguem-ne, no? Després, en aquest mateix llibre, que és molt interessant perquè ja dic, hi ha multitud de coses, hi ha un document que és el que a mi em va fer pensar que efectivament teníeu raó, és a dir, que aquest Pedro Calderón de la Barca, que surten aquí referenciat com a soldat, li fan fer unes missions tal que no pot ser un soldat, ha de ser el més alt, diguem-ne, comandament militar en aquesta guerra i concretament de l'exèrcit reial que està entrant, que ha entrat de fet, i aquest, per exemple, aquest document que veiem aquí, doncs explica aquesta història, és tota la campanya que fa el virrei, el nou virrei, que és el marquès de los Vélez, que curiosament és de família de llinatge català, i això ho sabem, l'altre dia en vam parlar, perquè les institucions el declaren traïdor i el desposseeixen, com a català, de tots els seus béns, títols i dominis a Catalunya, i quan entra amb l'exèrcit, acompanyant-lo, l'autoritat més gran militar que hi ha és precisament en Ramon Calders, que és el governador. Correcte. És a dir, abans t'he dit que quan deixa l'administració autonòmica, en aquest cas era un estat, de l'estat nostre, i passa a servir el rei, primer és tresorer reial, que el seu germà el fa diaca de Pierola, és a dir, el diaca no és una persona religiosa, però com veurem, un altre paral·lelisme, amb en Calderón el fan capellà, el 1650, el nostre Ramon Calders no arriba a ser capellà, però és diaca. I llavors es mor el governador de Catalunya, que era l'Aleix de Marimon, mor el 1639, i hi ha una disputa entre en Ramon Calders i el fill de l'Aleix Marimon, perquè tots dos volen accedir al càrrec de governador. Penseu que el càrrec de governador, que no se n'ha parlat gaire, és molt important, perquè el virrei és la primera autoritat del país. Però el virrei és una figura majestàtica que està a Barcelona. El governador és el segon, però el governador és el que va solucionar els problemes. És la persona que l'executiu. Llavors, el que passa, i a més el virrei és un càrrec per 3 anys, i el governador és un càrrec vitalici. És a dir, en Ramon ja es veu molt content perquè és governador vitalici. Esclar, li va durar un any la broma, bueno, perquè això és el 1639, i tal. Però el que veiem és que està afavorit pel rei, és a dir, el rei ha de triar entre el fill de l'Aleix Marimon i evidentment tria pel nostre... I ara haurem de llegir aquest document, perquè jo crec que és la clau de la nostra història, d'avui. Diu així, un document del dia 11 de maig de l'any 1641 a Tarragona, és un avís que diu, notícies de Tarragona, vino don Pedro Calderón de la Barca, atenció, caballero del Orden de Santiago, enviado por el señor Marqués de la Hinojosa desde Tarragona a dar cuenta a su majestad del estado de aquel ejército y de la forma con que le tenía puesto. También de cómo se había reformado la caballería por estar los soldados desmontados, dejando solo algunos capitanes de los de más experiencia. Trajo las listas del ejército, que llega a 9.000 hombres, las plantas de la plaza con todo lo concerniente a esta materia. Y atención, pasó al Escorial, donde estaba su majestad, que Dios guarde, y volvió en el coche del señor conde duque, haciéndole relación de todo con mucha puntualidad y del canje o trueque que piden los catalanes
de prisioneros de una parte a otra. Queda algun dubte de que aquest senyor era el que manava? Clar, no crec que no. I és clar, el governador n'hi havia un, que era en Ramon Calders. En Calderón de la Barca mai ningú ha dit que fos el governador. Com a molt, soldat ras. Com hem dit, el fan governador l'any 1639 i ja comencen els problemes que desembocaran amb la Guerra dels Segadors. Ell com a governador participa en l'expedició punitiva contra Santa Coloma de Farners. Ell intenta justificar, diu amb les seves cartes que envia el virrei, que ell intenta que no destrueixin el poble, que només es cremi les cases dels que van participar en l'assassinat del Godzil, però bueno, es crema tot això. I llavors aquest exèrcit es veu acorralat perquè comencen a haver-hi pagesos que venen de l'Empordà, del Ripollès, van fugint cap a Girona. A Girona, com que saben les disbarats que han fet, els hi tanquen les portes. I l'exèrcit queda a davant de Girona sense poder refugiar-se amb els pagesos revoltats. I el 20 de maig, em sembla que sí, en Ramon Calders abandona l'exèrcit i entra d'amagat a... L'han de treure disfressat. Sí, no, però primer entra a Girona, que està 10 dies amagat, els capellans l'amaguen, i el 30, disfressat, va cap a Blanes, que agafa un vaixell que va a Roses, i de Roses o es reincorpora a Tarragona per continuar liderant perquè l'exèrcit que hi havia a Girona, els 10.000 homes, van quedar reduïts al no-res. És a dir, va haver batalles a Mer, a Riudarenes, a Santa Coloma, a Breda, a Sant Celoni. És a dir, els pagesos van... L'exèrcit espanyol a Girona es va dissoldre. Em sap greu perquè ja estem fora de temps, estem ja allargant. No sé si hi ha alguna cosa en mig minut. Només hi ha una cosa, i és que en aquest mateix llibre que dèiem, que és un dels més antics que parlen del personatge, surt una nota molt breu però molt curiosa que diu, queixant-se ell, l'autor, dels errors que s'han comès en l'edició de les seves obres, diu, de forma que por ninguna parte pueden haberse adquirido verdaderas, les obres que s'han editat, diu que no són verdaderes, porque bien saben todos que don Pedro jamás dio ninguna comedia suya a la prensa, que las que se imprimieron fue contra su voluntad. I ara jo si podria posar un incís. Mig minut, eh? Mig minut. Calderón de la Barca és l'anagrama perfecte de Calders de Barcelona. És a dir, ell va poder triar el seu pseudònim i va deixar pistes perquè identifiquéssim, entre altres coses. I una altra cosa, l'escut d'armes que hem dit és copiat un de l'altre, però en Calderón de la Barca diu, por la fe moriré, com es divisa. I el nostre Calders també... El nostre Calders diu, ma bona fe, la divisa dels Calders és ma bona fe, conserva'm esperança, és a dir, fe. I els Calders, com a arma parlant amb Calders, que és un Calder, passa a Calderón. Vull dir, em sembla que es pot continuar investigant en aquesta línia. Hem de continuar. Segur que sí, que caldrà continuar aquesta investigació. De moment nosaltres, com sempre, ho haurem de deixar aquí en aquests 25 minuts. Moltes gràcies al senyor Pere Coll, que ens ha orientat en aquest paral·lelisme que sembla que existeix entre Pedro Calderón de la Barca i en Ramon Calders. Com sempre, si voleu saber més, si més no, aquest llibre, Calderón o la dramatúrgia catalana al servei de la monarquia. Aquí llegireu algunes de les coses que avui s'han dit i, evidentment, podreu entrar-hi més en el tema. Moltes gràcies també al Víctor Cucurull. Nosaltres acabarem amb la frase de la setmana, que n'hem buscat una de Calderón de la Barca. L'hem traduït al català perquè estava en castellà i diu, el que compta no és el demà, sinó l'avui. Avui som aquí, demà potser ja ens n'haurem anat. Un dia més nosaltres marxem amb el pensament posat en la gent que pateix repressió, presó o exili. Els volem lliures i els volem a casa. Tornem la setmana que ve amb una nova clau de la nostra història. Fins aviat.